suavecín. Apretá ahí, suavecín. Suavecín. Anoche te vi en el baile, Apretá ahí, suavecín. meneándote con soltú, Apretá ahí, suavecín. sudando tu cuerpo casi al borde del desmayo. Suavecín. Apretá ahí, suavecín. Bailando te fue quentó. Arribem a Corobant de Loig, on el Wilber ens acull i ens posem d'acord com ens organitzarem a les escoles de Dos Rios. Ordenem el material que portem i ens presenta els seus col·laboradors. Fue entonces que un son compuso. Participem de l'acte cívic de l'annexió del partit de Nicoya. He tingut l'oportunitat de conèixer les tradicions guanacasteques i la seva història. Els nens i nenes han fet balls típics i un concurs de bombes, que són uns refranys que es diuen per les festes de Guanacaste. Compuse este son inú, a ver si me daba voz. No vi que ya tenías no, morena de hermosos glús. Puso este son inú, como no le dabas voz. A ver si deja de jo, dile que tú tienes no. És una escola amb 4 classes, el menjador i la caseta del mestre, on hi estarem la Núria i jo. Els mestres viuen amb nosaltres entre setmana. He constatat que hi ha bon ambient. Comencem fent una rotllana i els nens i nenes reciten una oració. Llavors repassem cantant les vocals, els dies de la setmana, els números. Parlem del projecte de la granja, traient animals de plàstic i fent un dibuix. Watch them plan. They come this driveway mine. Make all the laughs. We have to commit the crime. Saying the wicked and we feel it. Organitzem l'obra de teatre La Caravana del Circo. Tothom col·labora, dibuixant, pintant i fent les disfresses. Amb la cançó del circ, tots van representant, cantant i ballant. Ens dediquen unes danses. M'emociono i dono les gràcies per tot el que hem compartit. Al col·legio ens esperen impacients. És la primera vegada que ve un grup de mestres estrangers. Uns alumnes fan una representació que trenca una mica la tensió del principi. No quiero ver a mi tierra rematando su honor en un mercado de esbirros, traficantes de dolor. Yo quiero a mi patria clara, presta al sol de la mañana, que madruga cada día para iniciar la esperanza y en el fondo de la noche divisar mi luna blanca, iluminando el futuro con la luz de tu mirada. Este son, amada, es mi amor, mi vida, yo lo canto al alba y al caer el día
con su sangre vivo, por su vida muero. La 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 la, la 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 la. Yo no quiero un país que se muera por las calles de una ciudad oscura, sin ternura y sin madre. No quiero ver en mi tierra una guerra cruel sembrada. Odio y hambre se ha esparcido en la arena de otras plazas. Quiero a mi país de niños floreciendo entre las aguas, como gritos en la espuma que viene a besar mi playa. Que se levante al... Anem a Libèria a comprar material per l'escola. Està a 55 quilòmetres, però el viatge en bus dura 3 hores, perquè el camí és de terra i hem de passar per ponts molt estrets i apedaçats en fustes. El día, abriendo el futuro, lo levanto entero, con su sangre vivo, por su vida muero. Fem una excursió matinal pel parc Rincón de la Vieja. Yo lo canto al alba y al caer el día, abriendo el futuro, lo levanto entero. A l'endinsar-nos al bosc, passo una bona estona sola, sentint una gran plenitud i felicitat. Comencem una nova etapa amb l'Àlex, que és el líder de la comunitat del Pilon. Vol promoure el turisme a la zona. Creu molt en l'intercanvi perquè ha après molt dels viatgers. Yo quiero regresar donde la chola. Els alumnes ens reben amb un vers de benvinguda. Nosaltres els ensenyem danses, jocs i cançons. Del cornizuelo, la hormiga cachudita, la india sola, y andar sobre la piedra transparente.
Trobem una serp de terciopelo. És llarga i molt verinosa. Y ver amarillando los abrojos en la loma del lomo incandescente. Realitzem dinàmiques sobre les emocions i els valors. Estan fent una campanya de sensibilització sobre la protecció de la danta, un tapir que està en perill d'extinció. Els petits representen el conte de la Caputxeta que amb la Núria hem preparat amb tanta il·lusió. Els nens ens ballen el torito i el punto guanacasteco. La Sara ens convida a una festa amb la seva família. Realment hi ha molta solidaritat entre ells. La Marta és la que ens ha fet el sopar cada dia a Sant Miguel. És una dona viuda amb molta saviesa i experiència. Visitem una empresa de cacau amb treballadors motivats per desenvolupar un projecte de futur. Compta amb idees d'experimentació que pretenen millorar la qualitat del producte. Now this is the song of love, and it says, I love the children. I love is patient. I love my brothers. Farem el conte de Blancaneus amb els més petits. EBAIS vol dir Equip Bàsic Atenció Integral Salut. És un lloc on viurem durant uns dies. La veïna, l'Alice Diet, ofereix el seu bany per dutxar-nos i ens fa unes herbes. Sempre trobes algú que t'ajuda en el moment que més ho necessites. La gent camina cap a l'església sota un sol de justícia. La missa és molt participada. Ens reunim amb els 15 joves del poble. El que porta el local del Soda ofereix el seu espai per afavorir trobades amb els grups. He tingut una conversa sobre els evangelistes i els catòlics mentre passegem fins a un lloc on es veu Nicaragua i el llac Arenal. Love the children. I love is patient. Al kinder cantem cançons amb mímica sota el porxo perquè plou. Acabem repartint globus i dansant. Estic allotjada a casa el Benigno i la Maria Elena. Es dediquen a la cria de vaques que pasturen al voltant de la casa. Que por ti, mi amor, me muero. Quiero llenarte cada dia más. El dia 15 d'agost, dia de la mare, fan una gran festa. Venen les filles amb els marits i les nenes petites i els ensenyo a ballar sevillanes. M'acomiado amb pena, però els portaré sempre al cor. No oblidaré mai els dies passats amb ells. Gràcies per tot. Anem a conèixer el Palenque Margarita i entrem en una cabana feta amb sostre de palma, on l'Ariel ens fa una demostració de com es comunicaven amb els tambors. Da vueltas en mi corazón. No, no, no.
Travessem el riu sobre un tronc fent equilibris per anar a conèixer el Palenque Tongibe. Una reacción, un impulso de tu corazón que haga guiarme a la luz de tu imaginación. Una destreza de aquel que nunca se rindió. Una proeza que entrara a su corazón. Tu luz en mi corazón. Anem uns dies a una cabana de fusta molt acollidora, que està situada a la muntanya del Parc de les Helicònies, a sobre Bijagua. Durant aquests dies, dediquem moltes estones a valorar el treball del projecte realitzat. Don't cry. Your insecurity now makes me so sorrowful. I'm trying to understand your big confusion now and the reason of your decision. Don't cry. I don't know why you let me alone. Gran sorpresa, apareix l'Àlex, que valora positivament l'experiència i creu que s'han acomplert les expectatives previstes per les comunitats. Ens acomiadem emocionades. És una gran persona. Ha estat un regal haver-lo conegut. I lose my life in a minute. M'emporto a la motxilla l'enriquiment amb l'intercanvi entre comunitats que m'ha fet més tolerant, l'obertura i redescobriment personal i una connexió amb els meus sentiments més íntims. A partir d'ara, hi haurà un pont que unirà Catalunya i Costa Rica.